I avui comença la venda dels viatges per a majors de l'Inserso a 5 comunitats de la península. A les Illes, la venda per als beneficiaris del programa s'iniciarà dissabte, dia 17, i la previsió és que els primers viatges puguin fer-se a mitjan octubre. Els viatges cap a les Balears estan adjudicats a Mundiplan, com l'any passat, i es preveu que els hotels de les Illes ofereixin unes 200.000 places. La patronal de les agències de viatge confia que no repeteixin els retards que hi va haver la temporada passada i sol·licita al govern que aprofiti la recaptació de l'impost turístic per posar en marxa un Inserso balear. A lo millor el govern havia d'haver estat més àgil i facilitar aquest producte a través de subvencions que provenien de l'ecotassa i apostar per aquest producte illenc i sobretot balear perquè els mallorquins poguessin conèixer les altres illes i també els de les altres illes puguin conèixer el que és Mallorca. No? Aquesta temporada m'agradaria anar pel nord, si pot ser. Fer un viatge tranquil i estar en una ciutat. Bon dia. I no va d'anar, si vull sortir d'hora baixa, anar a fer una volteta amb les companyeres. 42 hotels de Balears ofereixen les seves places a Mundiplan de moment. A Mallorca ja s'han tancat acords amb 31 hotels, a Eivissa amb 5 i a Menorca amb 6. Aquests establiments tindran clients de més de 55 anys que pagaran entre 182 i 236 euros per una setmana. Després dels incidents entre dos turoperadors l'any passat, que van deixar els jubilats sense viatjar fins al febrer, enguany sí, els primers majors començaran a arribar a partir de la segona quinzena d'octubre. Va haver sobre unes 35.000 places que se van ofertar. Hay varios hoteles que ya han cerrado los contratos y me consta que hay algunos que aún están negociando. A Menorca enguany s'ha afegit al grup d'hotels per a gent gran l'hotel Mediterrani de Cala Blanca. En canvi, l'hotel Agua Marina d'Arenal d'en Castell és habitual a la llista i el personal agraeix que s'allargui la temporada. Que per ser majoria de personal que no es fixa discontinu, pues, és una bona solució. Gràcies als turistes sènior d'aquest hotel, molts establiments de la zona es mantenen oberts. Tengo personal todo el año, tengo tres personas contratadas. Gracias a Dios, trabajamos de verano, de invierno. Casi me vol l'invierno para nosotros. De producte que surt, de Menorca, formatges, sobrassades, saimades, tot és una feina, tot és una cosa, una cadena. Segons Inserso, aquest programa social permet viatjar un milió de jubilats a l'any i genera 100.000 llocs de feina directes en temporada baixa, generant una activitat econòmica de quasi 400 milions d'euros anuals a tot l'Estat.